fer una manualitat nadalenca, però en elements que pareixen molt d'estiu. Però com que jo menge polos tot l'any, sempre en tinc en casa. Així que anem a aprofitar aquestes, en principi, restes per a decorar el nostre Nadal. Els materials són molt senzills. Pals de polo, poquet de pegament i els materials que soleu tindre per casa. Així que anem allà. Els materials que necessitem seran pals de polo, elements decoratius, jo tinc piquerols, botons i joies i altres joies, retoladors i colors per a pintar de colors els pals, pegament, cinta i tisores. Anem a fer un ninot de neu. El que farem serà ficar 2, 4, 6, 7, uns quants pals així, val? I ens imaginarem que això és un barret. Per tant, pintarem els pals de polo. Per a fer l'arbre posarem un i anirem apegant. Mireu. I fixeu-vos, si això fora l'arbre, i tallarem per ací. Posarem un botó en la punta. A l'arbre el puc decorar en joietes, o en qualsevol dels elements que tingueu decoratius. Val? I també hi ha piquerols. Per no barrejar, perquè a voltes tenim tendència a ficar de tot. No? Doncs podríem utilitzar els picarolets com a elements decoratius.
També podem fer una estrela. També podem muntar una estrela que li posaríem pegament en cada una de les puntes i en un llacet per a poder-la penjar. Mireu. Doncs així els teniu. Jo els vaig anar col·locant. El meu ninotet, l'estreleta, l'arbre de Nadal. I he fet una estrela pintant-la de color lila per a que els brillantets que li he posat ressaltaren més. Torno a dir-vos, jo vos explique tècniques. El que podeu fer en els pals és il·limitat, com la vostra imaginació. Així que experimenteu i, sobretot, envieu-me les vostres propostes. Jo sempre acabo aprenent. Si vos ha agradat, envieu fotos, feu comentaris, doneu-li al like i subscriviu-vos al canal. Vinga, fins a la propera!